Aquesta exposició és un recorregut per la vida i obra de Picasso a través dels ulls de Palau i Fabra. Jo crec que li devíem aquest recorregut perquè tenim l'obra literària de Palau explicant Picasso, però el que no havíem vist mai era la cuina, el taller de l'alquimista, per dir-ho d'alguna manera, el taller de l'alquimista que fa aquest or, que és són més de 20 títols explicant vida i obra de Picasso, donant importància sobretot al vincle als vincles de Picasso amb Catalunya, és el primer a reivindicar-ho. I el que hem fet és una mica extreure algun d'aquests materials del fons de la Fundació. I el que portem aquí és la reconstrucció d'una cartografia picassiana. Jo, quan m'han preguntat aquests dies per l'exposició, jo comparo el Palau amb una espècie de Sherlock Holmes picassià, perquè ell va al lloc del crim, que d'alguna manera són els escenaris de Màlaga, La Corunya, Barcelona, Madrid, etc. I ell intenta explicar què és el que ha passat allà. I el que ha passat allà és, des que s'ha pintat Ciència i Caritat al carrer de la Plata de Barcelona, un lloc que està documentat aquí fotogràficament, i per cert, on no hi ha cap placa que recordi que el Picasso, el primer taller de la seva vida, el va tenir a Barcelona, no hi ha ni una trista placa que recordi que Picasso va ser allà, ara és un hotel. I altres llocs com el Bateau Lavoir, que és on Picasso pinta les senyoretes d'Avinyó. El que hem fet també és intentar reconstruir aquest diàleg entre Picasso i Palau. I per una banda, tenim, a part de les fotografies, tenim els materials de treball en dues vitrines que hi ha per aquí, i hi ha una cosa, clar, Picasso, la manera que té d'expressar-se amb el Palau és per escrit, però també dibuixant. I si Palau ha visitat el Bateau Lavoir i vol saber com és per dins l'estudi on es pinten les senyoretes d'Avinyó, el Picasso li respon agafant el paper que té i li dibuixa, i li fa un croquis, i aquí en aquesta exposició tenim aquest croquis. La nostra intenció amb aquesta exposició és que els que vingueu aquí i d'alguna manera coneixeu l'obra de Palau sobre Picasso, que ara sabeu més de com cuinava, de com es feien aquestes recerques. I després, els que no heu llegit el Palau investigador de Picasso, d'aquí sortiu amb ganes de buscar els seus llibres. Es commemora l'any Palau i Fabre dins dels diferents actes que s'han realitzat conjuntament amb la Fundació Palau. Considerem molt important poder disposar d'aquesta exposició oberta a la ciutadania i aquesta exposició a peu de Rambla Catalunya. En aquesta exposició nosaltres destaquem el lligam entre Palau i Fabre i Pablo Picasso, un lligam que anava més enllà de la professió, anava vinculat també a una gran amistat, i on podem veure quin és el contingut també de l'obra de Palau i Fabre com agitador cultural que va ser, com una persona molt avançada en el seu temps, una persona amb uns valors molt clars, i per tant estem molt orgullosos de poder acollir a la Diputació de Barcelona aquesta exposició conjuntament amb la Fundació Palau.